Yo soy alcalde porque estoy en una coalición de la Suma que hace que pueda gobernar. Entonces tengo que explicar a los compañeros de mesa, decir, ¿qué os parece? ¿Podemos seguir en Segur haciendo inversión y arreglando calles? Sí. Bueno, ¿cuál es el trozo más necesitado? Yo propuse esta zona, desde la calle Duero. Pues ojalá que hubiera podido llegar hasta la estación, pero el dinero que tenemos para esa segunda fase no da, no da. No quiere decir que luego ya no hagamos el resto hasta la estación. Ya miraremos a ver cómo, porque bueno, la vida sigue y entonces vendrán 4 años más y si tengo la suerte de seguir siendo alcalde, pues bueno, yo tengo muy claro lo que hay que hacer. Pero, remitiéndome aquí, entonces hemos cogido el dinero y hemos dicho, desde la calle Duero hacia la estación, ¿hasta dónde podemos llegar? Pues más o menos hasta el bar del Emperador, más o menos. Pues venga, vamos a hacer todo esto. Tenemos que llevar las cosas para adelante por dos campos. Uno, la contribución urbana, que pagamos todos, pero eso no da para abrir la persiana y que funcione todo. No da. Y entonces el resto, pues bueno, hemos tenido la suerte que nos hemos movido muchísimo, me pueden creer o no, y ir a buscar subvenciones a Madrid, a Barcelona, aquí, y por eso estamos haciendo tanta cosa. Porque si no nos moviéramos, pues estaríamos en una tercera parte de lo que estamos haciendo en estos 3 años. Y esto es lo que hay. Si me pueden creer, como si no me quieren creer. Esto es lo que hay. Bueno, pues estem en el barri que normalment anomenem Rodríguez Pita, no sé si és massa correcte anomenar un barri per un sol nom del carrer, però en tot cas, perquè s'entengui, són les obres, en aquest cas, del segon plan Zapatero, i que també vam veure que era important destinar gran part d'aquest diner doncs, a un dels barris més deficitaris, sobretot el que fa referència al seu estat dels carrers. No? La visita que estem fent per part de l'equip de govern doncs, és veure com van les obres i això doncs, en principi seria normal, però els veïns, sobretot els veïns del carrer del mig, del carrer Rodríguez Pita, doncs, ens han fet veure que tenen un problema greu, que és, per un cantó, és l'entrada a l'accés als aparcaments. Això és un problema doncs, que no només el tenen doncs, uns veïns, que són els que viuen tot l'any, sinó tots els que ara hi viuen. No? I l'altre problema és que el mes d'agost, doncs, bueno, poder no és el mes més encertat per fer obres. No? Nosaltres ho entenem des de l'equip de govern, ho entenem que per part dels veïns doncs, explicitin aquesta queixa. És normal, no seria normal que no ho fessin. No? Però també hem intentat explicar-los que no estem davant d'una obra de procediment normal. O sigui, si fos una obra de procediment normal, doncs estem convençuts que l'equip de govern al mes d'agost, pues, i probablement alguns dies més per endavant i per endarrere del mes d'agost, els haguéssim tingut en compte. Però aquí juguem amb un... Aquí la qüestió doncs, que pot afectar directament això és que aquesta obra, que és aquest segon fail, té un calendari molt estricte, i és que el 31 de desembre té que estar acabada l'obra. I clar, l'empresa també voldria que els seus treballadors al mes d'agost no haguessin de treballar. Això seria doncs, en situacions normals. Però amb la situació aquesta, d'aquesta, podríem dir, necessitat de calendari, fa de que l'obra és l'obra i està comptada perquè es treballi des del primer dia que s'engega fins al darrer dia, que és el 31 de desembre. I això és important perquè afecta l'economia de l'obra. És a dir, aquesta obra es financia al 100% per part de l'Estat. Al 100%. Llavors, l'Estat posa una sèrie de condicions i una d'elles és que el 31 de desembre té que estar acabat. I això, doncs ara ens tocarà parlar, que ho farem, parlar amb l'empresa i a veure com podem resoldre doncs, aquesta temporalitat d'aquest mes d'agost i veure també la segona qüestió de l'accés als aparcaments que també ens han fet veure que això els hi crea un problema. I com podeu veure, ja hi ha carrers molt avançats. Home, és una empresa amb experiència que ha fet la part de dalt, per tant, estan treballant en el mateix municipi i en les mateixes problemàtiques, i bueno, és que canviarà molt perquè penseu que tots aquests filams que es veuen doncs, a cel obert, aeris, doncs tot això desapareix. Desapareixen tots aquests postes que hi ha a les voreres, que no deixen de ser també obstacles de cara a barreres arquitectòniques. S'incorpora tota la recollida d'aigües de pluja, que això, aquests carrers quedaven inundats. Els materials, com veieu, són tots de primer ordre,
el que és la vorada, doncs normalment es posaven, aquest encara era de granet, malmès, que es posaven als anys 60, però fixeu-vos la diferència d'aquell granet, que no tenia doncs una textura i un acabat com el granet que avui es posa, no? A més, es fa ja tot el que són els accessos de gual a les comunitats, o sigui, es posa ordre també, es posa ordre en el barri a nivells d'accessos, i això també és una, podríem dir, és una millora a cada comunitat.